Tercera entrevista de campanya a Ràdio Sabadell. En aquesta ocasió rebem el fins ara diputat de la CUP, Xavi Pellicer, que torna a repetir el número 4 dels anticapitalistes per la demarcació de Barcelona. Sabadellenc, Xavi Pellicer, bon dia, què tal? Bon dia, doncs bé, aquí estem, en campanya. I com encara la CUP aquesta campanya? Com es preparen? Bé, doncs, amb molt sentit de responsabilitat, com un gran repte per a les grans dificultats que aborda el país en termes ecològics, socials, econòmics i de reflux de mobilitzacions, i amb il·lusió, perquè creiem que davant d'aquest moment en què quasi que se'n responsabilitza de que la culpa és de tot de la gent o és individual, i si no arribes a final de mes és culpa teva, si no trobes un habitatge és culpa teva, si no estalvies prou aigua és culpa teva, doncs intentant explicar que hi ha unes causes estructurals, que s'hi pot donar una resposta col·lectiva i que toca dibuixar un altre model de país diferent al que hem viscut fins ara. Està en posició de repetir la CUP els resultats del 2021, en què se li donava, bueno, van tenir 9 diputats, perquè el 2, si mirem 5 per Barcelona, no? Estan en disposició la CUP, que els diuen les enquestes, que els diuen les seves pròpies enquestes, que els diuen les sensacions? Bé, doncs, les enquestes sempre diuen coses i pocs cops les encerten, i la il·lusió és repetir-los i fins i tot millorar-los, perquè sabem que si ho aconseguim podrem dur el país a on pensem que necessita la majoria dels treballadors i treballadores, no? I que és necessari, quan veiem que no s'arriba a final de mes, regular el preu de l'habitatge de forma efectiva, és necessari, quan cada cop ens costa més anar al supermercat a comprar els productes bàsics, regular i desplegar propostes públiques en l'àmbit de distribució pública, i per tant és necessari també reprendre aquest camí d'avançar cap a l'autodeterminació. La nostra il·lusió és poder-hi ser amb força i poder condicionar, perquè quan hi som i condicionem és quan passen les coses que necessiten les majories d'aquest país. Repeteix el número 4, es veu amb opcions de repetir a la cambra, li preocupa, li ocupa i pensa? Jo sóc un militant de l'esquerra independentista que sempre faig la feina on em toca. Sé perfectament que el ser al Parlament per la CUP no és una feina o una ocupació a llarg termini, sinó que és un pas temporal, no? Com també de militància. I faré la feina des d'allà on em toqui de la millor manera possible. Espero i ser-hi i repetir, seguir treballant i aportar tota l'experiència que he guanyat durant aquest temps. Però el que tinc clar és que d'aquí 2, 3, 4 o els anys que faci falta, quan deixi de ser diputat, seguiré treballant o militant des de l'àmbit local, des de l'àmbit antirepressiu, i per tant és el que menys em preocupa ara, no? La meva situació personal. Moltes vegades es debat sobre quina importància té el fet que hi hagi algú de Sabadell a la Cambra Catalana, el fet que alguns dels diputats siguin sabadellencs. Vostè, que ha estat en els últims anys, què els pot dir als sabadellencs que ha fet per ser sabadellenc o marcant el seu caràcter sabadellenc des de la Cambra? Bé, doncs crec que primer tot el que m'ha portat ser de Sabadell per poder-ho traslladar a la Cambra, perquè Sabadell és una ciutat històricament molt activa, molt mobilitzada, amb una base cultural, social, organitzativa i política molt potent, i d'experiències d'autoorganització popular, doncs des de l'Obrera, el Moviment Popular per Sabadell, Can Capablanca, la plataforma antifeixista, les mobilitzacions ecologistes, crec que hem pogut fer aportacions molt interessants al Parlament, i alhora, doncs, de retorn, de poder situar damunt l'agenda pública qüestions específiques de la nostra comarca i de la nostra ciutat que són claus i que expliquen molt quin model de país volem dibuixar, no? Per exemple, més trens i menys carreteres i menys ciment, i per tant no el quart cinturó, o per exemple ja n'hi ha prou de macroprojectes absurds com el Surf City, que ara ha desaparegut de l'agenda pública local, però que és l'enèsima animalada d'un PSC que fa 10 anys ja ens proposava posar el zoo a Torrent de Colobrers, o per exemple explicar que cal donar respostes en l'àmbit de l'habitatge, com ens ve reclamant dia a dia la PA, no? a nivell de Sabadell. Uh-huh. Em parlava ara d'aquest no al quart cinturó, és un dels temes que també està marcant la campanya, n'estan parlant uns i altres, però quines alternatives els donaria a tots aquells que diuen que realment fa falta una via, doncs, que absorbeixi el trànsit que ve des de Castellar del Vallès per poder descongestionar la Gran Via? Bé, crec que l'alternativa estava dibuixada des de fa temps, que és que portar el tren als ferrocarrils de la Generalitat cap a Castellar i connectar amb el Vallès Oriental, i és una proposta que ja s'havia fet. Crec que també hi havia una alternativa en el marc del tramvia, i crec que hi ha en definitiva moltes alternatives en el marc del transport públic, que em sembla que és la manera no només d'impactar el canvi climàtic, sinó de garantir que tots i totes ens podem moure de forma segura i de forma eficient per la nostra comarca. El que no té sentit és anar destruint el territori, anar posant capes i capes de ciment amb pilotassos i, per mi, amb l'expressió, amagats, per poder especular i poder construir al voltant del quart cinturó, que també hi ha gran part d'urbanització de la Plana del Vallès, i fent-ho en un moment en què cada cop serà més car desplaçar-se amb un vehicle privat, a part de l'impacte en la salut que això té, no? Que tenim una situació de l'aire més contaminant en molts dies a la nostra ciutat.
Però, clar, tot això no caça amb el transport de mercaderies, per exemple, que no es pot fer a hores d'ara, per exemple, amb una línia de ferrocarrils de la Generalitat, a hores d'ara encara no es fa aquest traspàs de mercaderies. En aquest cas, en l'àmbit de les mercaderies fins a Castellar del Vallès, quina solució li podrien trobar? Bé, doncs són solucions que s'han d'estudiar i que s'han de treballar. En tot cas, el que no podem fer és sotmetre totes les vies i tot el que és el desplaçament de mercaderies i a partir d'aquí generar la dinàmica de com ens hem de desplaçar els sabellencs i sabellenques. De fet, la majoria de les persones que es desplacen, per exemple, per la Gran Via ho fan per anar a altres punts de la ciutat de Sabadell i, per tant, hi ha estudis de mobilitat des de la plataforma del Quart Cinturó contra el Quart Cinturó fins a altres àmbits que ens expliquen que fer una via, no?, que connecti a través del vehicle privat Castellar amb Sabadell no resoldria gran part dels problemes de mobilitat, sinó que el que faria, com quan fas una via nova, és incrementar el trànsit, fins i tot. Deixi'm que li pregunti també per aquesta compra del Banc Sabadell per part del BBVA, que en les últimes hores n'hem estat parlant molt. Com ho veuen des de la CUP? Bé, forma part d'aquest procés d'acumulació de cada cop més riquesa en mans de menys persones, i per nosaltres el que és important és desplegar una banca pública. És desplegar una banca pública real, i aquesta proposta la vam fer durant aquesta legislatura ja, que és una banca pública que pugui servir tant per als ciutadans, no?, que la volen utilitzar, com per ajudar a desplegar aquest model d'economia catalana i aquesta transició ecosocial que és absolutament necessària. Si posem les qüestions claus pel futur de la nostra societat en mans de bancs privats, veiem el que passa en moments d'escassedat o en moments de necessitat, no? Que és que després els hem de rescatar amb diner públic, però els beneficis els privatitzen. I a nivell Sabadell, seria una pèrdua per la ciutat perdre un banc com Banc Sabadell? Més enllà del nom, no sé quina aportació, i crec que més que un bon nom li dona un mal nom, no? Que busquis a qualsevol buscador i el primer que et surti quan busquis Sabadell sigui el banc i no sigui la magnífica ciutat que tenim i que hem construït durant tants anys, no?, entre totes i tots. Li pregunto per la sequera, un altre dels temes d'actualitat. Fa un moment explicàvem que hi ha plantejaments, no?, de si aixecar o no aixecar restriccions i que les grans ciutats han dit ja que no tenen cap intenció de controlar el consum que facin els hotels durant aquest estiu, no? Com ho veuen? Què s'ha de fer? Què s'ha fet i de quina manera es podria fer diferent? Bé, doncs, no s'han fet gran part de les coses que s'havien de fer, no? En tot cas, anant al curt termini, és una evidència que tenim un problema sequera i no podem desvincular d'un canvi climàtic. Saber, no és una situació transitòria, sinó que és una situació que ve per quedar-se. I, per tant, tenim una aigua limitada. En moments de restricció i escassedat, és una decisió política decidir on va l'aigua. I si no es volen fer restriccions a hotels o al sector turístic, aquí s'acaba fent restriccions és a la indústria, o és a la pagesia, o és al consum de boca. Nosaltres tenim clar que s'ha de prioritzar aquest segon àmbit i no el primer. Ens sembla que no pot ser que segueixin regant camps de golf o que segueixin omplint piscines privades i que es posin les restriccions salvatges que acabin amb la pagesia, perquè al final el que estem fent és engrossir una problemàtica que acaba impactant en que els camps s'abandonen i en què hi ha molt més risc d'incendis en un estiu que vindrà segurament molt dificultós. I a llarg termini és evident que hem de tenir un debat com a país per decidir on volem que vagi l'aigua que tenim. A més, hi ha mesures a curt termini que podrien pal·liar tot això i que aquí a Sabadell no s'han volgut abordar i no les vol abordar el govern actual, que és com, per exemple, que l'aigua ha de ser un servei públic, de provisió pública. I el que no pot ser és que hi hagi empreses privades, no?, que s'estiguin lucrant de l'aigua i que, a més, no estiguin fent les reformes necessàries perquè no els hi surt a compte econòmicament per poder fer una xarxa més eficient. Clar, sobre aquesta qüestió que deia ara de decidir on va l'aigua és una decisió política, entenc que, per tant, el que estan defensant és que la pagesia hauria d'anar vinculada al que és l'aigua de boca. Li dic perquè moltes vegades, quan es parla de pagesia, se la col·loca al sector industrial, van de la mà, diguéssim, amb el sector industrial o amb el sector turístic, en el sentit de considerar-ho sector econòmic. Vostè considera que s'hauria d'ajustar, diguéssim, a l'aigua de boca? Més enllà de la definició tècnica, a nosaltres ens sembla que hi ha d'haver aigua pel consum particular i hi ha d'haver aigua pels sectors estratègics que decidim com a país, que per nosaltres en cap cas són el turisme o en cap cas són projectes com el Hard Rock, que tenen un consum d'una ciutat de vora 40.000 habitants, per exemple, sinó que són els projectes bàsics per poder-nos abastir de l'alimentació que necessitem i per poder tenir una economia sòlida. Tota la resta em sembla que és el que hem d'extreure, no? Veiem com el govern planteja, per exemple, posar dessaladores mòbils, no?, que tenen un gran cost i un gran impacte energètic i un gran impacte en el territori, i ho fan les zones turístiques. Barcelona, tota la Costa Brava, per tant, a quin model està responent? El que no ens podem creure és que l'aigua és infinita, perquè no ho és,
i que podrem anar desplegant projectes per tenir més i més aigua per determinades necessitats. L'aigua és finita i el que hem de fer és decidir on la prioritzem i on la volem situar, i en cap cas s'ha de fer en l'àmbit del turisme pel que pensem nosaltres, o en l'àmbit de macrocomplexes o camps de golf, sinó que s'ha de fer per potenciar la pagesia, per potenciar la indústria del país i pel consum bàsic. Mm-hmm. Deixi'm que li parli del procés independentista. En quina fase està? Està esgotat del tot? Està acabat del tot? El processisme està acabat. El procés independentista no. Si mirem fa 15 anys, veiem que el suport a l'independentisme, el suport a la independència al Principat del nostre país estava al voltant del 20%, ara veiem que supera el 40%, i veiem que la contradicció d'un estat espanyol que ens nega el dret a decidir el nostre futur hi segueix sent. Una altra cosa és que és un procés que serà complicat i que no serà senzill. Nosaltres ja ho dèiem des de fa molts anys, que no seria ni de la llei a la llei, ni hi hauria receptes màgiques per evitar-ho, que com tots els drets s'haurien de guanyar lluitant i tindrien els seus costos. Per tant, ara hi ha un moment de reflux, de baixada de mobilitzacions, provocat en gran part també perquè tant Esquerra com Junts han decidit que tot allò que es pot fer és allò que es pot pactar amb el PSOE, i per tant desmobilitzant encara més la població, però que en tot cas nosaltres veiem clar que aquest procés es reprendrà i seguirà avançant, perquè és una proposta legítima, és una proposta democràtica, és una proposta que cada cop té més suport majoritari en la societat, i en definitiva és una proposta per dibuixar un país millor per tots i totes, no? Clar, en aquest sentit, ara deia vostè, tot el que es pot fer, han decidit Esquerra i Junts que sigui el que es pot pactar amb el PSOE, però sense el suport de l'Estat es pot fer alguna cosa? Precisament, sense el suport de l'Estat és quan hem fet més coses. I és quan hem aconseguit legislar de manera més efectiva en l'àmbit ecologista, en l'àmbit feminista, en l'àmbit de la garantia de drets. El que passa que l'Estat no ho posava senzill. És un Estat falcat amb una Constitució, amb una monarquia corrupta, i amb uns interessos molt clars, que són bàsicament els de l'IBEX 35, i amb uns principis molt clars, que van des del que estaria més a l'esquerra de l'Estat fins al que estaria més a la dreta, no? Però de defensa d'aquesta unitat d'Espanya i d'aquests interessos generals, més enllà dels matisos i les, òbviament, diferències que hi ha entre un govern d'extrema dreta i un altre govern, eh? Per tant, el que aconseguim serà esgarrapant-ho. El que no podem fer és dir-li a la gent que l'Estat ens garantirà el dret a l'autodeterminació, que l'Estat ens garantirà el dret a un habitatge digne amb la regulació de preus, perquè això n'hi ha passat, i si no se'l força tampoc passarà. I amb qui se senten més còmodes per un hipotètic suport d'un govern independentista, amb Junts o amb Esquerra? Bé, és evident que els plantejaments que fem com a CUP s'assemblen molt més als d'Esquerra Republicana, malgrat la pràctica que hagin tingut durant aquesta darrera legislatura s'hagi allunyat molt d'allò que ens van dir a l'inici, no? D'allò d'incidir per garantir drets, no? I nosaltres el que aspirem és a condicionar perquè precisament hi pugui haver una majoria independentista, i dins d'aquesta majoria independentista una majoria d'esquerres, com va passar a l'anterior legislatura, i que a més la fem valdre, perquè així és com sumem a més persones a la proposta independentista, i és com més en vam sumar, no? Ara fa uns anys que és explicant que el que volem no és un canvi de banderetes, que el que volem no és passar d'un estat espanyol monàrquic i corrupte a un estat català liberal i ultracapitalista, sinó que el que volem és garantir els drets de la gent i, per tant, viure en un país millor perquè tothom pugui viure-hi millor. Puigdemont ha parlat de recosir l'independentisme a través, doncs, de la seva figura. Com ho veuen? El projecte independentista no és una qüestió personal ni personalista. És una proposta política. Si Puigdemont torna a pervenir de nou, com van fer Junts per Catalunya en l'anterior legislatura, a regular els preus de l'habitatge, a avançar en lleis socials, a tornar a posar l'impost de successions, que això també ho va fer Junts per Catalunya, en podrem parlar. Si el que ve a fer és abaixar impostos i aplicar la mateixa proposta del PSC de macroprojectes i destrucció del territori, doncs difícilment podrem recusir res, perquè això el que fa és empetitir l'independentisme. Acabo, li preocupa el pes d'Aliança Catalana? Ens preocupa sobretot la onada reaccionària que estem vivint en clau internacional, en clau europea, en clau d'estat espanyol i en clau catalana respecte a l'extrema dreta. I més enllà de la bandereta que portin i de si són d'arrel catòlico apostòlico franquista com és Vox, o si són de una arrel més semblant al que seria el projecte Le Pen a l'estat francès, no? Amb aquest nou feixisme més vernissat amb una certa modernització i amb una senyera en aquest cas, ens preocupa el que porten de fons, que és odi, que és vulneració de drets,
que és destrucció de comunitats i que en definitiva és tornar uns anys que ens recorden molt els anys 20, els anys 30 del segle passat i que ens fan molta por, francament. Xavi Pellicer, gràcies per haver-nos acompanyat, que vagi molt bé. Moltes gràcies, bon dia. Adéu, bon dia.